El Catalunya Convention Bureau i l'Agència Catalana de Turisme aposten per l'esdeveniment professional del Global Ecotourism Forum com a l'entorn per fer el seu primer pilot d'implantació d'un pla de llegat, d'impacte i llegat, molt conscient de l'efecte catalitzador dels esdeveniments professionals i alineat amb el seu nou propòsit, del seu nou pla de màrqueting de l'Agència Catalana de Turisme, de Més Catalunya, Millor Turisme, on apostem més pel valor i amb un propòsit que el que volem és millorar el benestar socioeconòmic del país. Incorporar activitats de llegat era una excel·lent oportunitat perquè perdurés els resultats d'aquest fòrum. No ens agrada mai organitzar un esdeveniment i que quedi aïllat en el temps i a l'espai, sinó que els resultats que s'obtenen que puguin ser aprofitats per la ciutadania i pel territori. Aquest tipus d'activitats beneficien els participants del Congrés perquè aprenen com, aplicant criteris de sostenibilitat, es guanya en qualitat del producte, en qualitat de l'estada, i sobretot a la població local, perquè treballar amb turisme regeneratiu incideix directament a la promoció socioeconòmica del territori. Aquest projecte ha estat clau en el tema de les aliances, perquè hem treballat conjuntament tècnics de Parcs Naturals de la Generalitat i de la Diputació de Barcelona i Turisme també de la Generalitat i la Diputació de Barcelona. Això ha fet que no només l'administració pública, sinó també la taula d'ecoturisme amb les empreses privades, les entitats nacionals i internacionals que han participat, el gran llegat que ha suposat el GEF. Aquestes aliances que han començat amb el GEF i perduraran. Es reuneixen les persones, hi ha un traspàs de coneixement, hi ha una connexió d'un ecosistema local amb un talent que ve de fora, genera coneixement que després es trasllada en iniciatives d'actuació local per anar cap a una transformació, accelerant una transformació d'un territori, i aquest era l'objectiu que teníem també dintre del turisme, i per això va ser clau i per això es va considerar que aquest esdeveniment podia ser el primer gran pilot. Catalunya.